Bikachua, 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 Bikachua. Era en aquella època en què la terra no era de ningú i el primer que arribava es quedava a viure al lloc que més li agradava i llestos. No era com ara, que ja no hi cabem i vivim atapeïts els uns damunt els altres. Doncs bé, una vegada la tribu dels pebrots perduts i la tribu dels mamuts mimats, l'una venint del nord i l'altra del sud, van arribar totes dues alhora en una vall molt plana i oberta, que era travessada per un riu ni molt ample ni molt estret. Tant els uns com els altres els va agradar aquell lloc i van decidir de quedar-s'hi a viure. No havia d'haver-hi cap problema, ja que la vall semblava prou gran perquè hi capiguessin les dues tribus. Els mamuts mimats van aixecar el seu campament al costat mateix del riu per tenir l'aigua ben a la vora i van creure que els de l'altra tribu s'instal·larien a l'altra riba. Però no va ser així, perquè entre els pebrots perduts hi havia un vell molt vell que es deia Pebre Perdiu i que havia après moltes coses de viure tant, i va aconsellar la seva colla que construïssin el poblat dalt de tot de l'única muntanyeta que s'aixecava enmig d'aquella vall tan ampla i tan plana. I els de la tribu, com que estaven acostumats a confiar en l'experiència que tenien els més vells, van fer allò que els havia indicat en Pebre Perdiu. I estaven bé dalt del turó. L'únic problema era que cada vegada que necessitaven aigua havien de baixar fins a baix de tot del riu i tornar a pujar fins al poblat carregats com si fossin rucs. Els mamuts mimats veien tota aquella feinada que s'havien buscat els de l'altra tribu d'haver de traginar cada dia l'aigua dins d'unes gerres de terra des del riu fins a dalt de tot del turó on tenien el poblat i no comprenien per què no s'havien instal·lat com ells ben a prop del riu i així s'haurien estalviat de fer tants i tants viatges. Fins i tot van arribar a pensar que els seus veïns no eren gaire llestos, perquè, és clar, uns que es complicaven la vida d'aquella manera i que feien un fart de treballar només pel gust de treballar, no podien ser massa llestos. I més d'un de la tribu dels mamuts mimats es reia obertament dels de l'altra tribu quan els veia passar carregats d'aquella manera. Què? Pesa l'aigua, oi? O bé, que no sabeu que és més còmode viure a prop del riu com nosaltres, que no pas a la quinta forca com vosaltres? I es posaven a riure. Els de la tribu dels pebrots perduts continuaven traginant l'aigua sense contestar les bromes. Ells confiaven en Pebre Perdiu, que s'havia tornat savi de viure tant. I així anava transcorrent la vida de les dues tribus en aquella vall. Els boscos, els camps, els prats i el riu donaven les coses que ells necessitaven per viure: fusta, terres de conreu, herba per al bestiar i peixos d'aquelles aigües tan fredes, tot el que ells necessitaven. Una nit, però, mentre tots dormien, va començar a formar-se una tempesta terrible i els trons van ressonar per totes les muntanyes. Els llampecs van encendre el cel 1000 vegades i va començar a caure aigua i més aigua com ningú no recordava que ho hagués fet mai. De totes les muntanyes es va començar a escórrer l'aigua i el riu va anar creixent i creixent fins que es va desbordar i va inundar tota la vall. Els de la tribu dels mamuts mimats, quan van veure que l'aigua se'ls començava a ficar a dins de les cases i que anava pujant amunt i amunt, cobrint-ho tot, no els va quedar altre remei que enfilar-se com van poder dalt de les teulades de les seves cabanes i esperar que les aigües baixessin. Quan l'endemà al matí, després de la gran tempesta, va sortir el sol i els de la tribu dels pebrots perduts van començar a obrir les portes i les finestres de les seves casetes, es van trobar que tota la vall era com un llac enorme
i que el seu turó havia quedat com una illa voltada de l'aigua que inundava la vall. I del poblat dels mamuts mimats només sobresortien les teulades de les cabanes amb tots els seus habitants enfilats al damunt com si fossin barques. «Ai, ai, socor!» cridaven ells, «ajudeu-nos, amics!» Només ells, els de la tribu dels pebrots perduts, s'havien salvat de la inundació gràcies als consells del vell pebre perdiu. Amb troncs d'arbres ben lligats, van construir com unes barques amb les quals van ajudar a salvar tots els habitants de la plana. Aquests van quedar molt agraïts pel que havien fet els seus veïns i llavors els van demanar si els deixarien muntar també el seu poblat dalt del turó. Però quan el vell pebre perdiu va saber què volien els de l'altra tribu, va quedar tot pensatiu i va dir que allò no podia ser de cap manera, perquè els anys li havien ensenyat que quan dues tribus diferents viuen en un mateix lloc, sempre hi ha perill que es presentin problemes. Els altres van quedar molt tristos i llavors en Pebre Perdiu va dir que no s'amoïnessin perquè li semblava que havia trobat una bona solució i era que les dues tribus s'unissin i en formessin una de sola, només una. Així podrien viure junts sense perills. Tots hi van estar d'acord i van formar una sola tribu amb la barreja dels noms de les dues. I fou així com es va formar i néixer la tribu dels Pebruts Permats, que va néixer i créixer sense problemes dalt de tot del turó. Si ara hi passéssiu no ho coneixeríeu perquè tota la vall és una gran ciutat, com la nostra, però el barri vell, que s'assembla al de Girona, amb els carrerons estrets i la catedral, encara estan enfilats dalt de l'antic turó, on tot sovint els pintors s'aturen a les cantonades a pintar aquells carrers amb tanta pujada que alguns fins i tot acaben amb escalinates. Ah, i el riu ja no ofereix cap perill, ara està totalment canalitzat. Per quants camins l'home haurà de passar abans que arribi a ser algú? Quants mars haurà de creuar un colom blanc per dormir a la platja segur? Quants canons més hauran de disparar abans que per fi es quedin muts? Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quantes vegades podrem mirar amunt abans d'arribar a veure el cel? Quantes orelles haurem de tenir per sentir com ploren arreu? Quantes morts més ens caldran, amic meu, per saber que ha mort massa gent? Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Quants anys podrà una muntanya existir abans que l'ensorri la mar?
temps la gent haurà de seguir per guanyar-se la llibertat. Quantes vegades podrem girar el cap, fingir que no ens n'hem adonat? Això, amic meu, només ho sap el vent. Escolta la resposta dins del vent. Això, amic meu, només ho sap el vent.